Amics i amigues, molt bona vesprada i benvinguts a una nova edició del Picú. Este concurs que serà protagonitzat per 4 persones. Volen acompanyar-nos i disfrutar de moltes continguts en el Picú? Gràcies i benvinguts. I per tal de disfrutar el nostre programa anem a començar amb música que jo sé que els agrada. Ja saben que este programa és un concurs de preguntes i respostes i gira entorn a la música. Primera prova, caixa de música, 50 euros cada volta que algun concursant encerteu la resposta. D'una cançó que heu d'estar molt atents a la lletra perquè de segur passa algo, es canvia i ahir vosaltres heu d'estar molt atents perquè vos faré la pregunta. Preparats? Sentim la cançó. Marc Anthony sap el que és viure aventures d'amor, per això ens canta Vivir lo Nuestro. Lo nuestro y amarnos hasta quedar sin aliento, soñar, soñar despierto en un mundo sin razas, sin colores, sin lamentos, sin nadie que se oponga, en que tú y yo nos amemos. Laura, suposo que hauràs estat molt atenta a la lletra de la cançó. Per 50 euros, sabries dir-me com somnien Marc Anthony i la Índia segons la lletra de Vivir lo Nuestro? Adormits, desperts, roncant o de lluny? Desperts. Molt bé! I soñar, soñar despiertos. Fantàstic, Ramon, espero que no defraudes a l'audiència i als espectadors. Sabries dir-me en quina pel·lícula va començar la relació entre esta parella, Marc Anthony i Jennifer López? A la película Una tarde de otoño, a la peli Amor desigual, ¿bailamos o movemos el esqueleto? ¿Bailamos? Fenomenal! Fantàstica resposta, 50 euros cadascun. Senyores i senyors, amics, anem a jugar tots junts a una prova que cada dia té més èxit en el nostre Picú. És la nova prova del Giracaselles. Una prova, amics i amigues, que els nostres concursants hauran d'endevinar el nom d'un personatge que s'amaga en el panell. Per això, si ho facilitarem i els formularem una sèrie de preguntes que són la clau per a dir-me el nom del protagonista o de la protagonista que s'amaga ahí darrere. Comencem amb tu, Vero, perquè eres la que més euros tens. Preparada? Polsa i tira-li quan vulguis. A veure, en quina categoria caus, perquè d'això et farem la teua pregunta. Música. Sabries dir-me a qui li deia Víctor Manuel que ballara en una coneguda cançó? A una morena, a una duquesa, a una ballarina o a una gogó? ¿A una morena? No. Baila, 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 baila morena. No me sona a mi. Ramon, un rebot? Bailarina. Sí, clar que sí, a una ballarina, molt bé. 50 euros. Ja sabem que el personatge podria ser una ballarina o algo relacionat amb una ballarina. Qui és el personatge que està ahí amagat? Mónica Cruz. Sí, senyor, Mónica Cruz. Fantàstic, una ballarina, actriu, germana de la Internacional Actriu. Fantàstica resposta, molt bé, has destacat molt. I és més, donem més euros a la següent de les proves totalment i completament musical. Què heu d'endevinar? Vos ho dic ara mateix a Pentagrama. I esta prova hauran de dir-me i d'endevinar una frase conegudíssima d'una cançó. Quina frase? Vostès també han de fer-ho des de les seues cases. Polsa, a veure la pregunta per a guanyar 50 euros. Tira-li. Ha caigut en eixa nota i si la desvelarem, eixa paraula, si encertes i me dius la resposta a esta pregunta. Sabries dir-me com li diuen a l'espanyola que ha triomfat en el Factor X britànic? Luisa Capdevila, Ruth Lorenzo, Berta Pérez o Carla Bruna? ¿Berta Pérez? No és Berta Pérez. Ramon, amb quin cantant ha gravat Àlex Ubago la cançó Walking Away?
Craig David, Gloria Gaynor, Robin Williams o Falete? Craig David. Molt bé, Vicent, 50 euros per a tu. I ara tenim una altra paraula que has endevinat gràcies a la teua resposta. Te amé. No sé què, la luz de la... no sé què, yo te amé. Series capaç de dir-me aquesta frase completa, Vicent? Bajo la luz de la luna yo te amé. Molt bé! Bajo la luz de la luna, yo te amé. Que bajo la luz de la luna yo te amé. Passarem a continuació a fer aquesta bateria de 8 preguntes que realitzaran Vicent i Vero. Però vos preguntareu quin serà el tema que cantarà l'orquestra i d'això aniran les nostres preguntes sobre gent boja o bogeries que han fet alguns o algunes a la vida. Gent o coses locos, locas o loca. Me vuelvo loca cuando empiezo a ver que el día se comienza a despedir. Preparat, Vicent, Vero? Anem allà, sort. Quina cançó de Coyote Dax ens va fer ballar a tots amb les mans a la cintura? Laura. No rompas más mi pobre corazón. Correcte. I quina altra cançó, amb ball inclòs, va ser famosa mundialment gràcies a Los del Río? Ramon. Macarena. Correcte. I Ramon. Laura, Vicent. Esteu ja a la gran final, vos dono l'enhorabona, però més encara vos la donaré si guanyeu 5.200 euros, que tinc 5.200 euros de pot en una prova que vostès coneixen, la més important del PICU. No és una altra, la gran final que el Superpot. Sense por heu de respondre 8 preguntes en 50 segons de temps. Per això guanyareu 5.200 euros. Vicent, preparat? Sí. 50 segons, que el compte comença enrere. Ja temps. Quina peça de roba era típica de la vestimenta romana? Pase. Com s'anomena l'addicció relacionada amb el consum de cigarrets? Tabaquisme. Sí. Quin festival musical va guanyar Francisco en 2 ocasions? Saoti. Sí. Què són el nord, sud, est i oest? Amb què ens trobem si tenim un raonament amb 2 conclusions con... Temps. Va ser el temps s'hi ha esgotat. 4 encertades per a Vicent i 2 per a Laura i un fallo guanyador. Vicent! Vine així, per favor. Enhorabona perquè t'esperem el pròxim dia del PICU. Gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona a tu. Gràcies, vingueu, la resta de concursants. Senyors i senyors, totes les vesprades així el PICU. Siguin feliços. Adeu.